Hola, bona tarda. La setmana passada vam estar parlant de les praxis. Aquesta setmana parlarem dels exercicis de buf. Per què és important treballar el buf? Doncs mireu, tant el buf com la respiració estan íntimament lligats. Respirar correctament és imprescindible per viure, però també ho és per parlar. Sense un bon control de la respiració i el buf, la parla no serà correcta o pot presentar alguna dificultat. Així que una bona educació vocal i respiratòria és imprescindible, és fonamental. Per tant, treballar el buf ens ajudarà per entrenar tots aquests aspectes. No tots els nens necessitaran o tindran dificultats en aquest aspecte, però són exercicis que poden realitzar tots els nens, ja que són exercicis divertits i que els agradaran molt. Per tant, aquí us deixo unes mostres. Espero que us agradin. Exercicis de buf, ja veureu que hi ha molts recursos i molts divertits. Ara us en ensenyaré uns quants. A veure, perquè us en feu una idea. Bufar el serrell per controlar l'aire que vagi cap a la part superior. Bufem la punta dels dits. Ens les podem poder, perquè els nens prenguin més consciència, ens les mullem primer una mica i després que les bufin. Bufem per un foradet. A vegades, doncs, si no tenim cap material, posem les manetes així i que bufin. Aguantem un paper de seda davant dels llavis i aspirem. Xuclar. També és important fer aquest tipus d'exercicis, de controlar el buf no cap enfora, sinó cap endintre. Xuclar. Després us ho ensenyaré. Inflem les galtes i bufem sobre la mà. Les inflem molt i traiem tot l'aire. Podem fer-ho de cop o, si no, mica en mica. Agafem aire pel nas i a poc el traiem per la boca, sempre amb les dents juntes. Aquests són uns exemples més gràfics, no? Després, per treballar el buf, tenim exercicis molt divertits que, a més, aquests dies podem fer a casa amb l'ajuda dels nens, no? Aquest material l'hem elaborat aquests dies, doncs m'ha ajudat a mi la meva filla, l'Arlet. Per exemple, aquest és amb rotllo de paper de vàter normal, doncs fer com unes porteries, d'acord? I amb una canya, després de pilotes, podem treballar de diferents tipus. Tenim la pilota de ping-pong, si en teniu. Si no, d'aquestes així, més com de llaneta. I si no, amb un tros de paper de plata petitó, fer una piloteta. Llavors, aquesta, la qüestió és ficar les porteries aquí. Aquí podeu ficar els números o els punts, 5 punts, 10 punts. I la qüestió és agafar i bufar perquè la pilota entri dintre. És un joc, doncs podeu posar una en una punta i l'altra a l'altra punta, dues porteries, o si no, tots tres a la mateixa. Bueno, és una activitat que podeu fer perquè els nens practiquin el buf. Després, jo aquí a casa, que sempre tenim molinets, va molt bé per practicar la bufada. També pot ser un recurs. Després, aquest del serrell que us deia, és molt divertit. Amb un tros de cartolina o de paper que tingueu, doncs talleu papers, i aquests amb els nens els agrada molt perquè es fiquen aquí com la corona, i és per treballar aquest del buf que dèiem de bufar cap a la banda superior. És divertit i amb els nens els agrada. I després el que també els agrada molt amb els nens, que hem fet i és molt fàcil de fer, és el bufapilotes, que li diem a l'escola, no? Doncs amb qualsevol paperets d'aquests, si voleu ho fem amb el de plata, és fer com un con i només enganxar una canyeta. Aquí no es veu, en aquest, és una altra manera de fer-ho, amb una ampolla de litre d'aigua, talleu, per aquesta mideta més o menys, li feu un foradet al tap i poseu la canyeta, superfàcil. Aquesta no l'hem decorat, però també es pot decorar amb gomets. I llavors la qüestió és anar controlant. Que la pilota no s'escapi. Hem de controlar l'aire. Si ho fem molt fort, la pilota caurà. Si ho anem regulant,
La pilota es quedarà dintre. Això són activitats que poden servir. De buf en trobareu, ja veureu, de molts recursos. També podeu bufar, podeu engegar espelmes i anar bufant les espelmes, o inflar un globus. També és una activitat que va molt bé per exercitar tota la musculatura i per anar agafant força a lo que és, en aquest cas, les galtes, no? La mandíbula. Pues inflem els globus. No és fàcil, eh? Amb els nens els hi costa inflar globus, perquè s'ha d'agafar molta quantitat d'aire. Però aquests són uns exercicis que, amb recursos que teniu a casa, podeu fer perquè els nens vagin practicant la bufada. El con, ja ho veureu, que és molt fàcil de fer. És agafar un tros de paper o de cartolina, fer una circumferència, agafar el centre, fer una ratlla. L'únic que s'ha de fer és retallar aquesta ratlla fins al centre i cargolar. I ja teniu el con fet, enganxeu amb... Jo en aquest cas aquí he utilitzat el Celo. Ho enganxeu amb Celo, llavors ja es posa la canyeta i aquí ho teniu. És un exemple d'activitat divertida i que els nens s'ho poden passar bé i vosaltres també, i perquè pugueu anar practicant. Moltes gràcies. Un petó.